Quan un emprenedor vol muntar un negoci, posem per exemple una sabateria, un dels dilemes que se li presenta és com encertar la ubicació correcta. Doncs un problema menys perquè està a punt de sortir al mercat una aplicació mòbil que detecta precisament oportunitats de negoci. Eixos Mobile, pel fet de, la, de dir-li que vols muntar la sabateria, et diu hauries de mirar com a mínim quantes sabateries hi ha al voltant, que seran la teva competència, quantes botigues de roba tens al voltant, que són negocis que afavoreixen la teva activitat, i fins i tot Eixos Mobile li diu si això és bo o dolent. Disposar d'aquesta informació clau pels negocis és possible gràcies al que es coneix com a dades obertes, és a dir, tota aquella informació de la qual disposa l'administració i que posa al servei del ciutadà perquè pugui ser reutilitzada i crear nous serveis com els que ofereixen des d'eixos.cat. El nostre model de negoci és agafar quantes més des millor, el més desagradades possibles i començar-les a ajuntar i analitzar-les i veure quins patrons eh, existeixen. Les dades obertes poden servir per generar un model de negoci, però també, i aquest és el camí, segons els experts, per millorar l'eficàcia dels comerços tradicionals. La gent espera aquell, aquell negoci que et visqui només de dades obertes. No és això el que es pretén. El que es pretén és que el teu negoci de tota la vida, com el millores, com el fas més eficient gràcies a que s'han obert dades que tu, en el teu negoci, el poden fer més eficient. Però el teu negoci segueix sent el mateix. Un exemple. Està comprovat que les cafeteries de les estacions d'autobusos venen més si hi ha panells lluminosos que indiquen els horaris, ja que els clients saben quanta estona han d'esperar de dades obertes també es nodreix el directori cultural Agenda Oberta, un projecte guardonat per la Fundació Puncat. L'agenda permet trobar en un sol lloc web o en una plataforma mòbil tots els esdeveniments culturals que es fan perfectament organitzats per categories, ubicació i horaris. Però, a més... Nosaltres vam intentar fer una altra cosa que és no només centralitzar la informació, sinó que estem republicant també aquest projecte com a format de dades obertes, amb una API que permet que qualsevol persona pugui reutilitzar aquest contingut també un altre cop. Precisament aquest és l'esperit del moviment de les dades obertes i el que recull el portal de govern obert de l'Ajuntament. S'hi poden trobar més de 300 recursos preparats per ser explotats.